Si volguéssim localitzar aquest llibre en una llibreria, podríem dubtar entre si el trobem entre els llibres polítics, solidaris i socials o els llibres ecologistes. Podríem afirmar que es podria trobar en qualsevol de les dues categories. En concret, aquest llibre, Estimbat l'Empordà, cosint la comarca a cops de relat, consisteix en un recull de relats a càrrec de 9 autors i autores empordaneses, amb la pretensió de que els fons d'aquest llibre, un cop s'hagi venut, els beneficis que generi, serveixin per enfortir econòmicament l'entitat ecologista IAEDEN Salvem l'Empordà. A més, hem tingut la sort de que en Jair Domínguez hagi escrit el pròleg d'aquest llibre i que en Frederic Fortunet ens hagi fet les il·lustracions que acompanyen a cada un d'aquests relats. Tot seguit, els 4 autors que han impulsat i han promogut aquest projecte editorial us presentaran alguns dels seus relats. Hola, com esteu? Doncs jo soc l'Oriol, soc un dels autors i autores d'aquest recull de relats crítics i crítiques amb l'Empordà. Els meus 3 relats que presento són Qüestió de bigotis, que com a moralina té la memòria històrica dintre en aquest cas de l'àmbit de Figueres. L'altre és La penetració, que és una mena de defensa del territori dels qui bàsicament se'l vol encarregar i està ambientat a la zona de Cala Montjoi i aquell macroprojecte que vosaltres segurament ja coneixereu, que encara s'està fent. I finalment també afegeixo una mena d'introducció al relat de Totes les bèsties de descàrrega, que es diu Rebel·lió a la carpa, que és com una crida notícia precedent en aquesta mena de relat animalista. Espero que us agradi. Bones, em dic Esteve i he participat escrivint 3 relats en el llibre Estimbat Empordà. Un d'ells és La Marta i la figa, ambientat a Figueres. L'altre, Totes les bèsties de descàrrega, que és una història animalista. I després el tercer es diu Domus Aurea, diàlegs d'ultratomba, que està ambientat aquí, en aquesta casa, que és l'antiga casa de l'Àurea de Sarrà. Espero que us agradi molt. Vull aprofundir més en un dels relats, que és el de Totes les bèsties de descàrrega, que és aquest d'aquí. És un relat, com veieu, que comença ambientat en el famós aquell festival de circ, que va ser bastant polèmic, entre altres coses perquè hi actuaven animals no humans. No, m'és igual si són salvatges, domèstics, els animals no hi pinten res al circ. És un relat, doncs, molt animalista que van fer 4 mans i que planteja un món més just per tots els animals, humans i no humans. Si us agrada, us convido que us sumeu al FABA, el Front Anticapitalista Bestial Alt Empordanès. Hola, jo em dic Marc i us parlo des de Barcelona, ciutat on visc des de fa 3 anys. Us parlo dels 3 relats que he escrit i que podreu trobar en el llibre. El primer posa sobre la taula les decisions que molts cops es prenen tant en municipis com a ciutadans que afavoreixen a l'exclusió social i a la marginalitat, conseqüències dels quals no acabem de vincular amb aquestes pròpies decisions que prenem. En segon lloc, un relat que posa sobre la taula un dilema de responsabilitats i evasió d'aquestes. I en tercer lloc, és una situació d'una relació entre 2 persones, situació en la qual s'evidencien les estratègies d'afrontament d'aquestes. Aquests són temes que m'agraden i que penso habitualment i que hi dedico temps i que hi llegeixo i soc plenament conscient que cadascú de vosaltres s'hi acostarà d'una manera diferent i espero que els gaudiu molt i que us ajudin a pensar. Hola, em dic Xavier Vizcaíno i els meus 4 relats, encara que no ho sembli, tots ells estan inspirats en fets reals. Per exemple, tenim un relat que lliga una notícia que va sortir fa uns anys als diaris empordanesos que recollia la troballa d'uns cranis a la platja de Ros, uns cranis misteriosos, i el que he fet és lligar-la amb una experiència que vaig viure quan vam comprar una casa
A Espolla resulta que uns anys abans hi havia dormit allà un membre de la banda terrorista ETA mentre es fugia per la frontera cap a França després de l'atac a la caserna de Berga. Un altre relat barreja història i ficció i llegenda al voltant de Teresa de Molins, que va ser una dona de Sant Pere Pescador que va capitanejar una banda de bandolers al segle XIX. Després trobaríem un relat que explica la història d'un senyor que jo vaig conèixer i que vaig visitar més d'una vegada, que era un senyor andalús que era pastor, que vivia amb les seves cabres al monestir de Sant Quirze de Cullera. I per acabar, un relat que recull tots els desgavells urbanístics i edificatoris que s'estan fent a l'Empordà, d'alguna manera adornat amb una filosofia arquitectònica i en clau de sarcasme. Espero que us agradin tots ells.